La meva intervenció, de tota manera, necessita una breu justificació, perquè molts es preguntaran què hi fa un monjo benedictí, un monjo de Montserrat, aquí enmig de persones tan sàvies en el món de l'economia. Un primer motiu seria que un servidor vaig fer d'ecònom, en el sentit que ho deia el professor Sallarès, vaig fer d'ecònom del meu monestir, sense saber ni un borrall d'economia, la qual cosa confirma l'esborrany que hi ha entre l'economia i els ecònoms. Ecònom de Montserrat vol dir que de la nit al dia et converteixes en conseller delegat d'un mini-holding familiar que ocupa una mitjana de 150 o 200 persones i que factura xifres de 8, vull dir valors de 8 xifres, o sigui que perquè tingueu una idea, els que esteu en el món de l'economia sabreu de què va. Però seria encara una raó poc important per això, perquè la meva experiència és reduïda en aquest sentit. Un altre motiu per la meva intervenció aquí seria els monestirs benedictins, des de la seva fundació, fa 1.500 anys, tots han tingut empreses, tots tenen alguna estructura econòmica, tots, des d'una botigueta per vendre records fins a una universitat amb 30.000 estudiants, fins a un santuari, fins a hotels, restaurants, museus, tot el que us pugueu imaginar. Això ja seria un motiu una mica més interessant, perquè té a veure amb els ecònoms, amb l'economia real i amb la gestió dels béns, i se suposa que la manera de gestionar aquestes estructures empresarials, siguin molt petites o siguin molt grans, hauria d'estar inspirada en la regla de Sant Benet i en la tradició monàstica. Però el motiu que em sembla que justifica més la meva intervenció és que us pugui explicar dues tesis i una hipòtesi que defenso des de fa un quant temps. Les tesis són les següents. La primera tesi és que qualsevol persona que s'ha d'enfrontar a tasques de responsabilitat, i amb això vull dir des de ser pare o mare de família o liderar un grup de 2 o 3 persones, fins a ser el responsable de direcció de persones d'una multinacional, o ser degà d'una facultat, o ser rector d'un ateneu, o ser abat, o ser bisbe, o ser president del govern, qualsevol persona que s'ha d'enfrontar amb tasques de responsabilitat, tard o d'hora, més aviat d'hora que tard, s'haurà d'enfrontar a si mateixa. És a dir, tindrà l'oportunitat de conèixer el millor de si mateix, els seus recursos més vàlids, més positius, allò que sap fer bé, i el pitjor de si mateix. Li sortiran totes les feres ferotges que porta dintre. La segona tesi és que la regla de Sant Benet, concretament, que és només la meitat d'aquest llibre, és relativament breu, que és un text del segle VI, escrit a Itàlia per Sant Benet, per un monjo. La regla de Sant Benet i, per extensió, la saviesa monàstica que en deriven, aporten eines i criteris per gestionar, no solament per gestionar organitzacions, sinó per gestionar-se un mateix, per gestionar aquest millor i aquest pitjor que surt de dins d'un mateix. I la hipòtesi és que, per aquests dos motius, la gestió i el lideratge, és a dir, l'emprenedoria, en el sentit més ampli del terme, pot ser una aventura espiritual. I per això em sembla que té sentit que un monjo s'adreci a un auditori com aquest, i per això ho faig des de fa un quant temps i per això he escrit alguna cosa sobre això. En els monestirs sembla, algú podria pensar que els monjos més espirituals, doncs els que viuen o que tenen l'oportunitat de viure una aventura espiritual més gran al monestir, doncs són els que es passen més hores resant, els que es passen més hores estudiant, els que es passen més hores al confessionari, o els que es passen més hores mirant la lluna. Doncs no. Un dels monjos que té la possibilitat de viure una aventura espiritual més intensa, més profunda i més apassionant és l'administrador, l'ecònom, el majordom, el que es cuida precisament de les coses materials, per aquests motius que he dit abans. Llavors, esbosso breument només quina és l'aportació que fa la regla de Sant Benet i la saviesa monàstica en
en la gestió, en el lideratge, en l'economia, en un sentit ampli. Fa una aportació en dos grans àmbits, en l'àmbit organitzatiu i en l'àmbit personal. Només un apunt, no ens havíem parlat amb el professor Pastor, però fixeu-vos que dic en l'àmbit personal, no he dit en l'àmbit individual. Però això no estava pactat prèviament. En l'àmbit organitzatiu, què ofereix la regla de Sant Benet? Ofereix en primer lloc un protocol d'actuació, un text que preveu una sèrie de situacions, una sèrie d'aspectes de l'organització i dona pautes per actuar. Alguns en podrien dir un protocol familiar, un protocol d'actuació, dona això. I és la referència, en primer lloc, fonamental i bàsica. L'altra cosa que fa a nivell organitzatiu, la regla, és promoure l'ordre enmig del caos. I això està relacionat amb la bellesa. Pot semblar una mica estrambòtic que s'intenti relacionar la bellesa amb l'economia, però a mi em sembla que té sentit, perquè l'ordre té a veure amb la paraula cosmos, en grec vol dir bellesa, i el cosmos és l'oposat al caos. L'ordre, l'organització, és l'oposat a la desorganització i al caos. I el que fa la regla de Sant Benet és proposar en els monjos l'ordre de l'espai en el qual han de viure, l'ordre del temps, ordenar i organitzar el temps, i en tercer lloc ordenar i organitzar les relacions interpersonals entre els membres de la comunitat i de quina manera s'ha d'organitzar aquesta comunitat. Seria molt interessant entrar en els detalls de tot això, però no puc. Aquesta proposta d'ordenar respon a una necessitat antropològica fonamental. Fa molts anys, alguns investigadors van fer un estudi amb ratolins i els posaven en un àmbit en el qual no tenien cap punt de referència, no hi havia cap ordre en l'espai on vivien els ratolins. I els ratolins acabaven morint-se de gana, deixaven de menjar. Si això passa amb els ratolins, imagineu-vos el que passa amb els éssers humans. Sense una certa organització de l'espai, del temps i de les relacions interpersonals, no seríem humans, ens deshumanitzaríem. A nivell personal, en l'àmbit personal, el que fa la regla de Sant Benet és descriure el que, si se'm permet, en el món econòmic, si no dius dues paraules en anglès no ets ningú, el jobs profile. És a dir, el perfil dels càrrecs més importants del monestir o de les persones que tenen una responsabilitat més important al monestir. I quan la regla de Sant Benet descriu aquests perfils, després explicaré alguns simplement d'aquests perfils, quan fa això, la regla no diu pràcticament res de què han de saber aquestes persones, sinó que diu com han de ser. L'abat, en primer lloc, és a dir, el superior del monestir, el prior, que és el segon de l'organigrama, l'ecònom o l'administrador, que és el conseller delegat, el ministre d'Economia, els degans, que són els responsables de les diferents seccions del monestir que ajuden a l'abat en el govern del monestir, el mestre de novicis, que seria, per entendre'ns, el cap d'admissions, el responsable dels qui entren i de la formació d'aquests que entren, l'infermer, el porter del monestir, que és molt important també. Llavors, quan la regla de Sant Benet descriu quin ha de ser el perfil de cada una d'aquestes persones, no diu què han de saber fer, perquè això variarà molt segons el lloc, segons l'ambient, segons l'època de la història, sinó que diu com han de ser com a persones, quines característiques, quines virtuts han de tenir. I això és vàlid sempre i a tot arreu. I això segurament és el que permet, d'una banda, a la regla de Sant Benet, la perdurabilitat en el temps i d'altra banda ens permet el diàleg amb el món de l'economia i amb el món de la gestió.
Si voleu, després puc ampliar algun punt, però només voldria acabar citant una intuïció d'uns italians que trobareu per internet que es diu e-monastery, que presenta la regla de Sant Benet com a exemple, i per extensió els monestirs benedictins, com a exemple d'organització amb capacitat d'innovació social. I diu, perquè té 4 punts fonamentals, la regla i la saviesa monàstica. Primer, és innovadora. Sant Benet fa una tria de la tradició, no copia tot el que ell rep, sinó que escull, tria la tradició, tria i afegeix alguna cosa nova, és innovadora i, de fet, cada monestir, tot i tenir uns elements comuns, té característiques molt particulars, és replicable fàcilment, a partir d'un prototipus es pot anar implantant a tot el món, és sostenible perquè apunta, Sant Benet diu que el monestir ha de procurar ser autosuficient econòmicament, apunta a l'autosuficiència econòmica i energètica. Hi ha persones que quan venen a Montserrat es pensen que nosaltres ens subvenciona la Conferència Episcopal o el Vaticà. Si algú us ho pregunta, digueu-li que no. Les úniques subvencions que rebem són de la Conselleria d'Ensenyament per cobrir el 20% de les despeses de l'Escolania i després per cobrir els serveis municipals que correspondria cobrir en els ajuntaments. Però en els monjos, diríem, no ens paga ningú, vivim de la nostra feina. I finalment té una certa capacitat d'impacte social. Aquí no entraré en la ja tan esmentada tasca dels benedictins en el desenvolupament econòmic, social i cultural d'Europa, amb l'Arada, el llibre i la creu. I després la proposta monàstica té 4 propietats bàsiques o 4 actituds bàsiques. Primer, està orientada als resultats. L'aprenentatge monàstic es fa per assaig i error. No t'expliquen primer la teoria i després et fan un examen i si l'aproves entres, sinó que d'entrada et donen l'horari del monestir. Et diuen el dinar i el sopar és a tal hora, procura ser puntual. Això és molt pràctic. Després t'expliquen quin sentit té la puntualitat. En segon lloc, la importància de l'acció, el treball. Penseu que Sant Benet escriu al segle VI en un context de final de l'Imperi Romà, però encara en el qual el treball era patrimoni, era feina exclusiva dels esclaus. Sant Benet proposa el treball com a element característic i un valor en si mateix, element característic de la vida monàstica. Després, tercera actitud important, bàsica, hi ha, com deia abans, un protocol definit i força clar que és la regla i després les aplicacions posteriors. I finalment és un model profundament descentralitzat, en el qual s'aplica força bé, diria, el principi aquell del act local and think global. Cada monestir és independent, però hi ha uns elements comuns compartits per tot arreu. Voldria acabar només amb un punt que em sembla que també cal dir i al qual ha fet referència, em sembla indirectament, el professor Sallarès, que és, em sembla que en tractar d'aquests temes de l'economia, si més no, des de la meva experiència com a ecònom a Montserrat durant 5 anys, cal partir de l'acceptació activa de les ambigüitats de les mediacions. Vull dir, l'economia en el fons no és altra cosa que una de tantes mediacions humanes i, com totes les mediacions, participa de l'ambigüitat de l'ésser humà. No existeix la perfecció. Qui es treballa en aquest àmbit, qui gestiona, qui treballa en el món de l'economia, ha d'estar disposat a acceptar que s'ha d'embrutar les mans, que ni èticament ni pràcticament serà perfecte. Però això no vol dir que no s'hagi de lluitar perquè aquest treball i el món de l'economia sigui cada vegada més humanitzador, cada vegada èticament més impecable. I per això dic una acceptació activa de les ambigüitats. Moltes gràcies.